Les persones cada vegada quan ens fem grans doncs, adquirim més problemes de salut. Però gràcies a professionals del món sanitari, alguns d'aquests problemes es poden solventar, es poden prevenir i fins i tot curar. Avui anem a parar a parlar de l'àmbit de la infermeria. Com ho tenim tot preparat, doncs comencem. Les persones grans que tenen problemes de salut, pateixen deteriorament cognitiu avançat o algun tipus de demència, requereixen atencions específiques que cal incrementar a mesura que avança l'edat. Una sèrie de professionals poden millorar la qualitat de vida d'aquest col·lectiu gràcies a tractaments i atencions personalitzades, com per exemple les infermeres i infermers que vetllen pel benestar de les persones. Malalties vasculars, respiratòries, cardíaques o la diabetis poden comportar problemes que la infermeria pot pal·liar. I per parlar del tema d'avui d'infermeria, ens acompanya la Guadalupe Sánchez Rueda, que és infermera coordinadora de titulació Grau i d'Infermeria de l'UIT, que és l'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional de Terrassa. També la CIO Tor, que és infermera d'atenció primària del CAP Terrassa Nord. L'Araceli García, que també és infermera d'atenció primària del CAP Terrassa Est. I llavors també la Laura De Haro, que és infermera geriatria de l'Hospital de Terrassa. El públic que ens acompanya, doncs, segur que abans d'acabar la primera part ens cantaran una petita cançó. És el grup de Vent de Mestral de Viladecavalls i evidentment han portat una petita part del club de fans perquè evidentment en tenen tants que tots no hi cabíem. Per començar, Lupe, quin podríem dir que és els objectius o l'objectiu principal de la infermeria dintre de l'àmbit de la gent gran? Doncs l'objectiu bàsicament és el mateix que té amb tota la població, el que passa que més contextualitzat. De fet, l'infermer o la infermera, des de fa molts anys i fonamentalment des que va entrar a la universitat, és el professional expert en el tenir cura. Quan parlem de tenir cura, el que volem dir és ajudar a satisfer les necessitats fonamentals de les persones i també amb les persones grans el nostre objectiu és justament aquest, que la persona en tot moment tingui satisfetes les seves necessitats. Com abans he vist en el vídeo, són les persones, els professionals de la salut, que vetllem perquè aquestes necessitats estiguin establertes. Concretament, hi ha una part fonamental per poder satisfer aquestes necessitats i és la manera en com ens apropem a les persones. Com ho feu? Des d'una visió que sempre en infermeria diem molt, i és una visió holística. Mirem a les persones com a persones que tenen un cos, que tenen un sentiment, que tenen una família, un entorn, que tenen una comunitat i que quan ens apropem amb ells els mirem amb aquesta dimensió. Intentant veure quines necessitats tenen alterades tant des de la dimensió física, com la psíquica, com la social. I fer-ho a través d'una eina que és fonamental per nosaltres, que és la manera en com ens relacionem. La capacitat de relació interpersonal dels infermers i les infermeres per poder acostar-nos a aquestes persones i especialment amb la gent gran és bàsica. Jo suposo que l'important és comprendre, escoltar, no? I després detectar com a professionals quines poden ser les possibles mancances o problemes que pateixen de salut. Justament, Jordi, és aquest el tema. La infermera o l'infermer ha de tenir una gran capacitat d'escolta activa, una gran capacitat d'empatia. Han d'entendre i hem d'ajudar que entenguin que nosaltres estem a la societat per donar un servei que va adreçat a ells i que hem de ser capaços de sortir de nosaltres mateixos per situar-nos en la seva situació i poder entendre què estan vivint, dintre d'una època del cicle vital molt concret i moltes vegades no és fàcil perquè hi ha gent molt jove que acaba la carrera i que ha d'atendre persones grans i hi ha un distanciament brutal de manera d'entendre la vida. Llavors... Però per això està la universitat, per formar-los i perquè es vagin dirigint cap aquí. La CIO, tu estàs en centre primari, suposo que és un dels primers filtres de quan arriben les persones, de quins problemes tenen, com ho viviu, com ho treballeu? A veure, jo només un incís, dir que l'infermera d'atenció familiar i comunitària dona atenció des dels 4 dies que ve el recent nascut fins a la, diguem, la fase final de la vida amb tot és l'atenció pal·liativa. No? Seria una infermera familiar, no? Totalment. Exacte, familiar i comunitària, perquè també es fan moltes activitats que no són dintre el centre de salut, sinó que ens acostem a la comunitat. Ja sigui a les biblioteques, als centres cívics, a diferents llocs, no? A les escoles, sobretot, també. I més, el que és a la part de la persona gran, el que sí que fem és un cribatge que diem per detectar
des de problemes de deteriorament cognitiu, si aquelles persones tenen un risc de caigudes elevat, si hi ha una fragilitat, si hi ha un entorn social doncs pobre, perquè viuen sols, perquè, bueno, perquè no hi ha ningú que en un moment donat els hi pugui ajudar. Clar. I, bueno, i aquest és el seguiment que fem, independentment de que, a més, siguin diabètics o siguin hipertensos o faiguin clar, perquè el seguiment. Quins són, Araceli, tu també que estàs en un centre d'atenció primària, quins solen ser els problemes que solen tenir la gent gran quan ve quan venen aquests centres? Diabetis, hipertensió... Sí, són problemes que són enfermedades cròniques que també tenen altres persones d'altres edats en la societat. El que passa és que les seves solen tenir ja una evolució més llarga i entonces esas patologies, la cronicitat està com més... és més estable, no? I bàsicament pues, són problemes de descompensaciones en situaciones de cambios en su vida normal, ¿no? Uh-huh. Por eso es lo que decía Sio, ¿no? Es muy importante, o sea, estudiamos mucho, analizamos mucho lo que es su situación de cribatge, porque, claro, eso condiciona mucho cambios en la evolución de su patología. Clar. ¿No? I vosaltres la funció en el centre primari és això, detectar, fer aquest cribatge i després buscar les possibles solucions, suposo, no? Exacte. Sí. Llavors detecteu aquests problemes i potser deriveu, no? Exacte. Deriveu, depenent del problema que tenen, deriveu un professional o un altre. Lupe, a quins centres podem trobar, centres sanitaris, evidentment, podem trobar infermers? Centres de dia, residències, hospitals... De fet, un infermer o una infermera, sempre els podem trobar un professional infermer o infermera allà on hi ha persones. Mira, aquí Canal Terrassa, ara en el plató. També, per exemple, no? Fem una altra tasca. Sí. Però bueno, les persones grans, tal com han comentat abans, sí. No? En un centre d'atenció primària, que és un lloc clau realment per fer aquest contacte, aquesta identificació de problemes de les persones, problemes de salut i també problemes de soledat, d'aïllament, problemes emocionals... Per tant, un centre d'atenció primària és bàsic, els hospitals d'aguts, perquè les persones grans, com tots nosaltres, podem tenir un problema determinat i necessitem una assistència puntual. Amb una residència, quan les persones ja no són capaces de viure amb autonomia per si soles, que han d'estar en un lloc que l'atenguin. I també amb centres sociosanitaris, on poden estar en temporades llargues o en temporades més curtes per recuperar funcionalitat, o fins i tot també amb hospitals de dia. No? Persones que a casa seva tenen una certa capacitat, una certa autonomia, però que durant unes hores la família no pot fer-se càrrec i han d'estar en un altre lloc... Bueno, per ser atesos. Exacte. Per ser atesos. Parlant de atesos i de residència, Laura, ens explica una miqueta quina és la funció de la infermera dintre del món residencial. Suposo que són persones que tenen uns problemes una mica més crònics o afecten una mica més, no? Home, evidentment... Quan ens arriba els pacients, no? que han de ser atès a una residència és perquè a nivell funcional o a nivell cognitiu ja no poden fer-se càrrec ells mateixos. El que sí que és veritat és que dintre d'aquesta atenció hem de diferenciar una mica el que es fa amb els recursos sociosanitaris i els recursos ja de, bueno, residencials. Quan arriba la persona a la residència també feu aquest cribatge, no? Aquest cribatge d'on ve, què li passa, quins problemes té per saber tractar millor. A veure, en principi nosaltres, o sigui, jo on estic, que és a la unitat de convalescència, és un recurs sociosanitari. És a dir, que atenem a pacients que han estat ingressats a unitats d'aguts, que s'han descompensat de les seves malalties i que necessiten encara una atenció una mica més especialitzada i que no poden tornar o a domicili o a residència, no? En aquest cas, o si necessiten centre de dia o on sigui. Què és el que fem nosaltres? Fem una valoració una mica integral, és a dir, valorem el pacient tant a nivell físic com a nivell cognitiu i sobretot intentem detectar quin és el cuidador principal d'aquest pacient. Més bé perquè durant l'estada a aguts o en la nostra unitat hem de cuidar el cuidador principal, perquè sense cuidador principal aquest pacient... No estarà ben cuidat.
Exactament. I sí que és veritat que si no hi ha cuidador principal necessitarem un recurs ja definitiu com pot ser una residència. Clar. Que en molts casos els mateixos pacients no volen aquest recurs, no? Si hi ha un cuidador principal que els pot atendre, poden quedar-se a domicili. I una de les nostres funcions dintre de la unitat és poder fer una mica d'educació en aquest sentit a la família, perquè de vegades fent una mica d'educació i buscant els recursos necessaris amb la família... Tot és molt més fàcil, no? Això mateix. Suposo que és fàcil una miqueta per tots. Parlant de la família, parlant del domicili, també la infermera té un pes important al tema de les cures, l'atenció al domicili. Sí, o com funciona això? Explica'ns. Quin és el perfil de les persones que s'atenen als domicilis i no a l'atenció primària? A veure, dintre els equips nosaltres funcionem metge-infermera conjuntament amb una població assignada que diem que són 1.500 pacients. Llavors, més o menys, tenim un 7% de població a la qual hem d'anar al domicili. En quin moment decidim que els atenem allà i no venen? Pues, amb l'empitjorament, pues, o bé de la patologia en si, o bé per algun problema conjuntural doncs, de la família que no els poden dur, perquè molts cops et venen persones de 94 anys que poden venir al centre de salut, no perquè tinguin 94 anys no poden venir. Ara bé, venir sol, doncs aquella persona probablement no podria. No? Perquè quins solen ser els problemes d'aquestes persones? A nivell cognitiu, per mobilitat? Bàsicament mobilitat. També tenim demències, no? O bé tipus Alzheimer o vascular, però bàsicament per problemes de mobilitat. També perquè a la millor viuen en un quart pis sense ascensor. Clar. I no poden baixar. No poden baixar. Tenim persones a domicili que no tenen res, no tenen diabetes. Les barreres arquitectòniques. Exacte, que no poden. Correcte. Llavors, en aquest domicili també es deuen aplicar una sèrie de cures, no? Sí, quines però és proactivitat en el sentit. Alimentació adequada. Clar. També el fet només d'anar-hi, a vegades diu, quédate más rato, no? Vull dir, la soledat, no? La soledat no volguda, no? Clar. Sí. Que llavors aquí les infermeres toqueu molts papers aquí a l'UPE, no tan sols d'infermeria, sinó d'atenció, de carinyo, d'entendre, sou una mica psicòlegs, una mica assistents, una mica de tot, no? Bàsicament sou persones. Sí. Però jo diria que aquest és el nostre paper. Clar. No és que toquem altres papers, és que el nostre paper és aquest. És aquest. No? Nosaltres realment som aquell professional que intentem que aquestes necessitats estiguin satisfetes. No fent de psicòleg, el que fem és establir un fil conductor perquè la persona estigui bé amb la seva necessitat de sentir-se útil, d'estar tranquil, de descansar, de comunicar-se. Ha canviat molt la idea del que és la infermeria al llarg dels anys i la societat té una imatge encara una mica... podríem dir antiga en general, no? Se'ns ha visualitzat molt com tècnics, com a administrador de medicació, quan en realitat la infermeria és molt més que això. Nosaltres podríem dir que som aquell professional que per formació filtrem les necessitats alterades. A partir d'aquí, algunes les entomem nosaltres i fem un pla o les derivem. Clar. Ara anem al carrer a preguntar a la gent, aviam quins creus que són els problemes que afecten més la salut a la gent gran. La gent gran, si la comences a partir de 80 anys, si no són dependents, pues cap problema, i si no són dependents, llavors tenen molts de problemes. I aquí està la verdadera qüestió de quan una persona se fa gran. Jo, començant per mi, en tinc molts. Diabetis, tensió alta, coses que no pots menjar perquè l'estómac et fa mal, tinc una anèmia molt grossa, no pots caminar de mal als genolls, moltes coses hi ha. Hi ha persones grans que no, que estan molt bé, n'hi ha que no estan tant. Jo soc de les que estic més malament que bé, porto dos implants a l'esquena, què més? Perquè no estem atesos com tindríem que estar encara. I quan anem a consulta ens trobem de que ja està. Res més. La memoria, porque precisamente nosotros venimos ahora de un taller de memoria y a la edad nuestra resulta que como ya a partir de los 80 y pico de años se pierde mucha memoria y hay que hacer ejercicio, ir a talleres para ir recuperando. Els ossos, no sé, la circulació de la sang, el cansament, la memòria.
M'imagino que hi ha relacionats amb la vellesa, no? Temes de reuma, d'artritis, potser malalties relacionades amb el fet de ser gran. Jo tinc, gràcies a Déu, bona salut, o sigui que no sé, vull dir, no prenc cap pastilla, per tant tinc bastant bona salut. Però la gent del meu voltant el que es queixa més és del reuma, eh? O sigui, els ossos, vaja. El reuma, que seria el dolor, entre el 68 i el 73% de les persones grans pateixen dolor. Vosaltres això suposo que ho sentiu molt, no? Que tinc dolor, que tinc dolor, eh? Que sentiu molt aquest comentari. Aquesta frase. I aquesta frase, davant d'aquesta frase, què hem de fer o què podeu fer? Bé, Araceli. Bueno, Araceli. És una mica, bueno, intentar dar estratègies para que ese dolor sea menos intenso, ¿no? Uh-huh. Pues que descansen todo lo que crean que tienen que necesiten, pues que sigan realmente la medicación que les han dado, uh-huh. que intenten movilizarse e intentar buscar, analizar un poquito qué tipo de vida llevan, si es más o menos sedentaria, y motivarlos un poco para que se movilicen un poco más y hacer prevención. Pero claro, el dolor, yo creo que muchas veces si escuchas a la persona y le das la oportunidad de que te lo explique, entonces muchas veces, yo no sé si a veces es el hecho de compartirlo contigo y que se sientan comprendidos en ese sentido, pues les satisface y les alivia, ¿no? Ah. Y luego pues y ya no es aquello de que vienen otra vez y ya no te lo van a decir, sino que puedes seguir hablando sobre ese tema y también puedes ver por qué muchas veces a veces son situaciones emocionales que les pueden provocar más dolor, ¿no? Clar, potser és que el primer dolor que tenen és que no els escolten. Jo potser crec... vindria una mica per aquí, no? Sí, no? Si els escoltéssim més a la gent gran, potser sí. Tots aniríem una mica millor. Quan ho has preguntat, sí. Molt en la línia que planteja l'Araceli, no? Què podeu fer amb el dolor? Ser sensibles al fet de que tenen clar. Dolor. Clar, que moltes clar. Vegades no se li dona cap tipus d'importància. I és un problema que és es del tanto por ciento, yo diría que incluso es más, ¿no? Vosaltres detecteu la incidencia. Que és molt, no? És mucho. És molt el tema del dolor i suposo que també vosaltres detecteu els primers punts, els primers símptomes del tema de neurològic, el tema cognitiu. Com ho detecteu? Com ho veieu? Com us doneu compte al tanto que aquí està passant alguna cosa? Sí, bueno, tenim unes escales validades sí. uh-huh. i que nosaltres ja de forma sistemàtica, a partir dels 75 anys, ho fem de forma anual. Llavors, jo sempre els diem, miri, els hi fem ara, hi ha preguntes molt senzilles, però això ens serveix de punt de partida. Llavors, com que ho fem cada any, a la mínima ja te'n dones ja compte. Detectes. Després la família també, eh? La família també a vegades, bueno, quan venen acompanyats diu algo clar. Passa, perquè si no venen sempre sí, sols. Sí. I finalment, també a vegades, si hi ha una mica de problema d'incontinència urinària, alguna coseta que et fa sospitar que aquella persona que sempre anava bueno, tan ben arreglada i tant i sembla sí. que avui grinyola una mica, llavors també dius, a veure, anem a esbrinar una mica què passa no? aquí. No? Llavors una vegada esbrineu, una vegada detecteu tot això, què feu? Com funciona? Quin és el següent pas? Tenim molt bon enllaç, en aquest cas amb l'Hospital de Sant Llàtzer, sí? que tenim la unitat de demències, bueno, uh-huh. hi ha geriatres, hi ha infermeres també especialistes, i llavors allà es fa una valoració uh-huh. de continuïtat. Hi ha treball social molt important, que no m'ho deixi, i llavors una miqueta aquí, si veuen que és per tractament farmacològic, doncs se'ls dona tractament farmacològic, si és per taller de memòria, doncs van al taller de memòria. Com aquells senyors que m'ha escoltat. Exacte, uh-huh. i vull dir, una miqueta ja des de l'especialització, en aquest cas, d'aquesta unitat, es fa el seguiment. El seguiment aquest. I nosaltres també, per això des de la primària no els deixem anar. No els deixem anar, suposo que tampoc els deixeu anar a l'hora de portar més informació sobre el tema de l'envelliment actiu, perquè és molt important el tema d'envelliment actiu. Abans a la Cèlia ho deia una miqueta, que sortin a caminar, què els expliqueu, com els motiveu, com els engresqueu que sigui l'envelliment el millor possible? A veure, ells, això és un procés de vida, jo sempre clar. Els hi dic, això, a veure, si podem, gràcies a Déu, tots hauríem de passar per aquest període, no? Llavors, mentre estiguin bons, no els hi faci mal res, no? Que molts cops sí que els hi fan una mica de dolor, sí. Pues que surtin, que caminin. El nostre missatge és, a part de l'alimentació adequada, és un exercici d'uns 30-45 minuts diaris.
Dic, no serveix anar a la mola un cap de setmana, no. sinó cada dia, no? Bueno, i això també fa que, oi, amb aquella veïna, amb aquell altre, també és un moment de relacions socials. Les relacions, o fins i tot que vagin a un centre cívic, a una associació, també, amb una entitat, sí, que parlin, sí, i sobretot que facin el que els interessi. Sí. Anar a caminar, sí, o anar a cantar, com el grup que ens ha vingut, o a qualsevol cosa d'aquestes. A nivell residencial, com ho podem treballar, Laura, el tema de l'envelliment? Com ho podeu motivar, com podeu engrescar dintre de les possibilitats, clar. A veure, en principi, jo sempre li dic a qualsevol pacient, sí, que arriba, el no puc, bueno, no sé fins a quin punt. Intentem-ho, sí, no? Intentem-ho. Clar. Sempre hi ha un punt en que podem millorar i que podem fer coses. Hem de ser conscients de el que hem perdut, però també hem de ser conscients de què és el que podem fer fins o sigui, el que hem de fer. I perquè moltes vegades, Laura, poc que puguin fer, si ho fan, pot ser molt, també. Exactament. O sigui, una petita cosa pot ser molt. Exactament. Perquè hi ha gent que pot fer molt de tot, però aquella persona que només pot fer allò i ho fa, potser l'autoestima li creix i s'anima i va molt millor. Exactament. Sí? O sigui, de vegades és a ensenyar-li tot allò que hem aconseguit fins ara. Uh-huh. I de vegades amb això la persona està motivada per continuar fent coses. I es troba millor. I es troba millor. I es troba millor. Jo penso que és una de les millors medicines, eh? El tema de l'autoestima, trobar-se, sí, millor i sobretot somriure. Estem quasi bé a punt d'acabar la primera part, però bueno, com estem parlant de l'envelliment actiu i de fer activitats, doncs, abans d'acabar aquesta primera part, doncs, anem a veure què ens deleita el grup de maneres de Viladecavalls, que ja s'estan preparant. Ja podeu preparar-vos. Vinga, benvingut de vermell. Esperem que no surti cap toro, aquí tinguem problemes. Vale, va buscar la guitarra. El faristol. Ui. Després parlem amb ells, perquè a la segona part ens comentaran què canten, on van, per què els motiva. Anem a buscar el faristol, que se'ns ha perdut. Ja el teniu per aquí. Vinga. Vosaltres canteu? Això vol dir que el mal no espanteu? Espanteu molts mals, però de diferents maneres, sí, no? Sí, exacte. Sí, sí, sí. Molt saludable, també, eh? Sí? Sí, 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 que... sí. Primer us podeu presentar, us acosteu al micro, qui sou, quina cançó ens cantareu. Molt bé. Bé, doncs... Acosteu-vos més al micro. Som el grup Vent de Mestral, venim de Viladecavalls, i, bueno, formem els components de l'Antonio, guitarra, i les veus en Joan i servidor l'Enric. I què ens cantareu? Ara us cantarem una habanera molt bonica, que, bueno, es titula Habanera. És una composada per en Tomeu Penya. En Tomeu Penya? Sí, sí. Ara, de Ses Illes. Ara la farem. Molt bé. Quan vulgueu, tot vostre. Molt bé. Bueno. Som-hi. Vaig pam loco per tornar a veure't, tocar els teus cabells, besar-te sa boca i ensumar els perfums que te'n revolten. I és que duc tan a dintre meu que no res sé fer si no tenc de vora. I si no vols que mori, torna. Torna pres. Torna que mor de ganes de cantar-te, ai, una habanera. Te la vaig escriure un vespre que t'enyorava i que tu no hi eres. Té una coseta dolça que és qui l'escolta, ai, s'enamora. Com de sa cadència hermosa del seu coset i del seu encant, que com un jonc s'engronxa quan tu passes aire gira per mirar-te i fins i tot la mà s'atura de fer ones. La mà s'atura de
de fer ones i fins i tot la mà s'atura de fer ones. Gràcies. Terrassa respira, es mou, camina i avança. Batega el ritme que marquen les persones que viuen i fan la ciutat. Has provat mai de seguir el seu pol? Una ciutat que batega amb el ritme àgil i sonor de la cultura popular. Un cor que segueix el ritme que marca l'actualitat política. Unes pulsacions que es disparen amb el ritme frenètic de la vida esportiva a la ciutat. I que reposen esmorteïdes gaudint d'un merescut descans. Per ressorgir amb més força, per tal de fer sentir la veu de tota una ciutat. Els informatius Canal Terrassa, seguim el pols de la teva ciutat. Nosaltres som la teva televisió. Ho veus, ho sents, ho vius. Canal Terrassa, a prop teu. Després d'aquesta petita pausa i aquesta bona actuació, doncs anem a conèixer una miqueta més aquests nois que ens han vingut de vermell a cantar aquesta manera. Antoni, 5 cèntims de qui sou i d'on veniu? Bueno, nosaltres en principi... Costa més el micro, que si no... Sí. Bueno, venim de Viladecavalls i es vam formar ja per l'any 2009-2010 aproximadament, que es va... Bueno, jo tenia moltes inquietuds pel tema de les habaneres, i allà a la planassa, al local social que tenim allà, doncs vaig decidir d'iniciar un taller d'habaneres perquè s'apuntés la gent que estàvem allà i comencéssim a cantar, i bueno, i vam començar la història, va començar a sortir gent i vam estar un parell de mesos o tres i vam veure que allò sonava i feia goig. Sonava i sona, sonava i sona molt bé. Bueno, però... Ha sigut un canvi, no?, una miqueta. En principi el grup es va començar, doncs, tenia participació femenina, hi havia dues dones i eren més colla, i mica en mica doncs, ha anat una mica com professionalitzant, no? Evolucionant, i hem anat fins que hem acabat amb el grup de tres, que ja fa 3 anys que... Ah, sou un trio que fa 3 anys, això és maco, sí. És un trio de 3 anys. Sí. Està bé. Què canteu, 3 cançons només o més? Tres? No! És un trio... De 3 anys? Tenim un repartiment. 3 o 4. Sí. Normalment, amb una actuació... Passa micro. Quan sí. Vulgueu parlar, micro, millor. Normalment, quan fem alguna actuació amb algun centre cívic i tal, aquestes 3 cançons la multipliquem per 4 i fem 12. Vale. Vale, fem dues parts de 6 cançons i bueno, procurem doncs, ajustar-nos una mica en l'estil que nosaltres hem volgut marcar, no? Que és la habanera o la cançó de taverna, en fi. Aneu a centres residencials, també, en una residència, també, no? Sí, exacte, sí, sobretot. És un dels nostres, podríem dir, públics que, en els quals ens dirigim. Més agraït, també, més agraït. I és molt agraït. Ells s'ho passen molt bé i nosaltres ens ho passem millor al veure que aquestes persones disfruten, recorden cançons d'abans i és un goig poder actuar amb ells. Clar. Joan, tu també hi participes, això, quan aneu allà, sí. Porteu el ron cremat, no, oi? No. Ah, perquè si no, ostres... Més aviat no ens deixarien. No ens deixarien, si anem no? amb alguna festa major, sí, però allà sí, no. Sí, sí. Llavors, el meu avi, quines més canteu, aviam? Aviam, nosaltres tenim un repertori bastant complet. Adaptem el repertori depèn d'on anem. Uh-huh. Fem cançons en català, en castellà... Bàsicament són habaneres, però com tots els grups d'habaneres... Algun bolero, eh? Bolero és una nota que tenim pendent. Ah, veus? En fem un, però no massa. El que fem més és, a part de l'habanera, balsets, com tots els grups d'habaneres. Molt bé. I depèn d'on anem, doncs, tirem més d'unes cançons, més d'unes altres. I bé, alguna rumba també. També rumbes, també. Us adapteu, no? Sí. Jo ara, parlant de boleros, que hi havia els Panchos, que eren 3. Sí. I de rumbes també, alguns grups n'havien 3, també, eh? Sí, per això que teniu futur, si sou 3. Jo veig clar, 3 i vermell, teniu futur. Pots passar el micro cap aquí? Marta, tu ets seguidora d'ells. Com els veus? Han fet aquesta evolució en 3 anys, els veus bé? Sí, home, clar, ells van evolucionant i cada vegada amplien més el repertori i innoven. Innoven, no? Sí. I tu com veus, perquè un d'ells és el teu pare? Sí, el Joan és el meu pare.
i parlant clar, molta tabarra a casa, assajant o no? Bueno, diguem-ne que de vegades el sentim cantar, sí. Però sí, li agrada, li agrada. Ara... Li agrada i que a vegades quan vol molestar canta, també. Vale, vale. Ha quedat claríssim. Deixem una miqueta la música enrere. Montse, Montserrat, em sembla que tu, no sé si t'agraden la rumba a les Havaneres, t'agraden? Sí, sí, sí. Abans, bueno, ens estàs dient que eres del club de fan d'ells, però fa poc que tens un altre club de fans, no? Sí. Quin és? Totes vosaltres. Les infermeres, no? Molt. Us estimo moltíssim. De veritat. He gaudit de la mare moltíssims anys, ha mort amb 98, l'he disfrutada molt i m'heu ajudat molt, moltíssim. Aquests dos últims anys ha sigut molt durs per ella, molt durs per vosaltres, però us estimo moltíssim. O sigui, tu ets del club de fans i valores que fan una feina molt lloable. És molt necessària. Molt necessària. Però moltíssim. Necessària a vegades és vital i tot, eh? T'ho dic. Montse? Pues parlant d'això, la família. Com valorem la família dintre del món de l'infermeria, dintre de totes aquestes patologies? Té un pes molt important, no, Lupe? Sí, és clau. I jo penso que a vegades ens oblidem de la família. Tot i que la nostra formació també la tenim molt present en el dia a dia, tendim molt a centrar-nos en la persona que estem atenent i al voltant de la persona hi ha fills, hi ha nets i... Hi ha gent que està patint, no? I que la nostra atenció no ha d'anar dirigida només a la persona gran o un nen, en aquest cas, que també podria ser, perquè a vegades, quan parlem de les persones grans, moltes vegades el paral·lelisme és amb els nens. Els nens és un paquet, són els nens i la família, tots els pares. Tots. Les persones, quan ja tenen una edat i tenen unes necessitats que depenen del cuidador, clau, hem d'estar molt, molt pendents d'ell, perquè pateixen igual o a vegades més. O a vegades més. Suposo que també és important el vostre paper com a infermers i infermeres, però també multidisciplinari. Heu de treballar amb equip, amb els terapeutes, amb els metges, amb els psicòlegs. Com ho valoreu? És important, no, Araceli, aquest treball? Sí, sí, és molt important, perquè això, la família té un paper molt important. Moltes vegades viuen, o sigui, no saben com gestionar el que és el problema de la situació que tenen i, bueno, tu ajudes a buscar pues, estratègies o formes de que puguin canalitzar aquesta... Que, sobretot és molt important que estiguin en contacte amb gent que té el mateix problema que elles. Sí. Llavors això perquè ajuda moltíssim. Potser se senten més recolzats, no? Sempre. Jo, tant el malalt com les... Jo penso que qualsevol persona, si comparteix, millora sempre. Sempre és per... Normalment millora la seva situació. Llavors, els familiars, si poden compartir, també fem un treball de tallers per cuidadors. Tallers per cuidadors. Sí. El cuidador és vital, és molt sí. important, eh? I bueno, i això nosaltres veiem molt bons resultats en aquests tallers, perquè la gent comparteix i pot derivar els seus problemes o minimitzar-los o temes legals també, en aquests tallers també ve una advocada, vull dir que no només és la part de física, diguem, de saber mobilitzar, sinó també una part legal, doncs si hi ha una demència, quins papers, quins tràmits i totes les ajudes. Sí. Clar, i aquí és el que estava comentant, és important aquest treball multidisciplinar, doncs, que cadascú faci la seva feina perquè aquesta persona i el seu entorn doncs, tinguin la millor qualitat possible. Com deia aquesta senyora, doncs, bueno, la seva mare tenia una edat avançada, però els últims dies, els últims anys, va viure amb aquesta qualitat de vida. Per això necessitem formar-se, no? Jo, Lupe, m'agradaria doncs, que ens expliquessis una miqueta com tenim el futur d'aquests nous estudiants, quina és la vessant infermera dintre del món de la gent gran. Jo distingiria en diferents nivells. El que és la formació bàsica, que seria la formació de grau, que actualment la formació infermera està en 4 anys. Dintre de la formació de 4 anys, que és una formació generalista, ja comencem a tractar el tema de formació de les persones grans i no només pensant en patologia, sinó en persones grans que tenen unes necessitats i que hem d'ajudar que tinguin un envelliment actiu. Correcte. Això depèn del pla d'estudis, però en el nostre cas, el nostre pla d'estudi, tenim l'assignatura situada a tercer. I a tercer, a segon curs. I a segon curs ja introduïm tot el que té a veure amb el tenir cura de les persones grans. Però sí que m'agradaria dir que a nivell del grau es fa a segon, ho tornem a reprendre a quart i amb una certa especialització,
però això continuen al llarg de la formació dels infermers i les infermeres. Quan acaben el grau, això no s'acaba aquí, i sobretot a nivell de la formació a l'àrea de l'atenció a la gent gran, ja assisteixen màsters posteriors, assisteix una especialitat, i fins i tot ara podem arribar a nivell de doctorat. O sigui, ja tenim infermers i infermeres que són doctors i doctores i que investiguen a l'àrea de l'envelliment. Jo crec que a nivell d'infermeria el camí que s'ha iniciat des de fa uns anys, que ja són molts, però com a professió... L'any 77, potser? Sí. Som una professió relativament jove, queda molt a créixer, créixer amb cures infermeres que revertiran a la qualitat de la població que tenen i sobretot de la gent gran, que és un col·lectiu que actualment a la societat és un dels més importants. I que va creixent cada vegada més. Exacte, i que cada vegada més hem de fer que els infermers s'enamorin del tenir cura de les persones grans, perquè necessitarem molts infermers formats molts, en aquest àmbit. I molts professionals. També és important donar una sèrie de consells. Laura, jo suposo que vosaltres com a infermers que esteu més propers, quins consells hi podeu donar a la gent gran, a nivells d'hàbits saludables, potser, no? A veure, en principi... El primer que recomanem és que es mogui tot el que pugui. És a dir, a nivell funcional no perdre tot el que té fins ara. Perquè sí que és veritat que la gent gran, quan arriba a casa, o sigui, després d'anar-se'n d'alta o quan es troben sols, és que es queden com dintre del domicili i no volen fer res. S'aïllen. No? I potser a vegades, donat això, ve la soledat no volguda, perquè potser estan molt ben atesos, vale? Perquè hi ha tot un equip, i després arriben a casa, i després a casa què? Ara què? Si no hi ha familiars que estiguin per ells, i potser tenen una sèrie de problemàtiques de barreres arquitectòniques, aquí pot derivar aquesta soledat no volguda, no? Podríem dir. Exactament. Laura? I el que en principi també fem a la unitat de convalescència és, junt amb tot l'equip interdisciplinar, és detectar quines són les mancances d'aquest pacient o d'aquesta persona, intentar buscar recursos perquè aquesta persona no es quedi aïllada. Clar. I continuï sent el més actiu possible. I el més autònom possible. Clar, però moltes vegades, abans la ciutat allà al principi del programa, que aquestes persones igual les envien a casa, però igual no tenen l'habitatge adaptat. Fa unes setmanes vam estar parlant dels arranjaments, els habitatges, no? Del bany, de la cuina, i clar, moltes vegades vosaltres detecteu aquests problemes. I si se'ls deriva cap a casa, aquesta persona igual no pot sortir de casa. És un problema, és una situació greu també, no? Què passa? Que llavors hi ha aquest pas intermig. Sí. Que és, diguem, el sociosanitari, no? Que a la millor, si tu dius aquesta família necessita 15 dies per adaptar un bany o per adaptar, doncs també crec que es pot fer, no? Aquest ingrés... Pot ingressar una llarga estada. Exacte, uns dies fins que la situació familiar queda més establerta, no? Hi ha un tema també molt important amb la gent gran, és el tema de la medicació. De la medicació, però és que hi ha una sèrie de persones que la necessiten, aquesta medicació, però se n'ha de fer un bon ús, s'ha de fer un bon ús i han d'estar ben tractats. Vosaltres, com a infermeres, quins consells donaríeu a nivell de la medicació, com s'han de portar perquè deveu unes pautes perquè doni resultat? Lupe. És curiós, amb el tema de medicació, que és un tema importantíssim, abans has parlat del dolor, jo, per exemple, lligant aquests dos aspectes, moltes vegades la gent pateix dolor per desconeixement de com gestionar aquest dolor amb fàrmacs antiinflamatoris o analgèsics de manera relativament senzilla. Aquí infermeria té un paper fonamental lligat a l'educació per la salut en explicant com pot utilitzar un analgèsic o un antiinflamatori d'una manera determinada i, a més, en uns moments determinats i en relació amb uns menges. Això per una banda, però en relació a la medicació el que està passant és que també actualment s'està canviant contínuament la medicació a la gent gran. I això vosaltres teniu molta experiència i ara ja em podreu dir, el canvi que fan del mateix fàrmac van canviant d'un genèric a un altre. Però després les persones grans igual aquí les despistem, no? Per això, és que conlleva això. Exacte, perquè controlen molt i digueu-me per color, la forma, i d'una setmana per una altra es troben que aquella pastilla rosa que era per l'atenció li han canviat i ara és blava. I si no ho poden consultar deixen de prendre-la, potser. Com poden passar aquestes coses que són tan òbvies, tan senzilles? Les farmacèutiques que no hi entenen de colors o de sensibilitats, no ho sé. Perquè estem parlant d'un color. Ja no estic dient del medicament, de dir si és rosa, és rosa, no li canviem a verd i després a blanc. Perquè crea un problema a la persona, al familiar i a vosaltres mateixes.
Llavors, aquí què fem, Sió? Aquí canviem el color. Araceli. En primer lloc, tots, la majoria, van polimedicats. Llavors, aquesta varietat, sí. Aconsellem aquestes monodosi de farmàcia, que a vegades estan gestionades des de les mateixes farmàcies, paguen una petita quantitat i els hi preparen mensualment o setmanalment, i l'altra és la família, que ja es responsabilitza, no? I si tens dubtes, fas venir la filla i li dius, aquesta què fem, mitja o la fem sencera? Perquè llavors nosaltres anem augmentant coses i quan no és necessari... Bueno, nosaltres. Si més no, el seguiment el fem, no? El metge decidirà si augmenta o no, no? Però sí que moltes vegades necessitem la família que ens controli els tractaments, perquè són tantes, llavors veuen les caixes similars, i també una altra cosa que els hi diem, escolti, si aquella farmàcia no li dona el que nosaltres li hem posat, perquè a vegades diu, és que m'heu canviat el medicament. Escolti, aquesta recepta fa 3 mesos que va amb la mateixa full. Clar. No hi ha cap canvi de genèric ni cap canvi de res. Mm-hmm. És la farmàcia la que en aquell moment o millor no té d'aquesta marca ni dona d'una altra. Però sempre diem, intenti vostè dir que vol aquesta marca que li posa aquest paper, per no confondre. Per no confondre, però clar, molta gent gran diu, l'acaben convencent i es queda amb aquella medicació. Sí, però intentem. Un altre aspecte que també és molt important, no sé si més o menys que la medicació, és el tema d'una alimentació saludable i equilibrat. Què podem recomanar a la gent que mengi, no mengi, abusos, no abusos? Araceli. Home, normalment per a una persona gran el més important és que tingui un aport de calci adequat, de proteïnes adequada i una hidratació i una ingesta de líquids adequada. No? No intentem complicar massa els menjars, sinó que donem un plat únic, una oferta d'un plat únic on estiguin tots els nutrients que són necessaris. No? I fas una mica, quan vas veient el pacient, doncs vas preguntant com va la dieta, bueno, no la dieta, perquè no li diem dieta. És una alimentació. És que si diu dieta, llavors, ja està, no? Són tres coses molt bàsiques, això, que prenguin les seves proteïnes, perquè moltes vegades doncs, els hi fa, no sé, ja no tenen dents i no poden perdre la gana. I a les famílies que els hi facin una mica atractiva el que és la presentació, no?, del plat, que tinguin la seva estona i que, bueno, són coses senzilletes. Que no... Aquestes coses senzilletes, on poden obtenir aquesta taula d'aliments o una miqueta aquests consells, potser per escrit? Perquè, clar, igual venen, els hi dieu vosaltres, arriben a casa i ja no se'n recorden que tenien que menjar. Els hi facilitem. Els hi faciliteu, no? Sí. Clar, això és important. Tenim moltes eines, això no hi ha cap problema, són coses senzilles. El bo també és que tenim una cuina mediterrània molt àmplia, no? Que tenim productes molt bons, no? Molt bons. El que sí que aconselleu és que no abusin, no?, de menjar moltes coses. Quantitats. I més seguit, no? Sí, poc i més sovint. Més sovint. També ara que comença a fer calor, a vegades la gent gran li costa beure aigua, no? Li costa beure líquids. I sobretot han d'estar hidratats. Laura, quins consells donaries? Que beguin força aigua. Que beguin força aigua. El que també recomanem és, bueno, si l'aigua no li agrada, doncs gelatina, per exemple. La gelatina. Les gelatines que bueno, que solen tenir un altre gust i ajuden molt al tema de la hidratació. I sobretot també dir-li a la família que han d'estar una mica pendents d'aquest tema, perquè bueno, de vegades anem a veure l'avi i estem parlant amb ell, però li has donat aigua, li has donat un got d'aigua? És que clar, nosaltres podem donar uns quants gots d'aigua, però si està la família aprofitem perquè la hidratació sigui més òptima. Home, jo suposo que està bé que la família, el que estem dient, que vagin a visitar la gent gran, però també que es preocupin de la gent gran. Exactament. Perquè pots anar a visitar moltes coses, també pots anar a visitar un museu, però les persones grans, i si són familiars, pues estan una mica més per ells, atendre'ls, quines necessitats, el que feu vosaltres, potser escoltar, no?, quines són aquestes necessitats que potser tenen. I sobretot això, que com ve l'estiu els hi costa, no?, beure aigua, que no necessito, que no tinc set. No tinc set. De fet, nosaltres, bueno, els primàries fan campanyes de calor, de l'estiu, no?, per, bueno, a part de la hidratació, pues, que no caminin en hores que faci molt sol, que, o sigui, els hi donem una sèrie de consells que...
Clar, que eviten la sedació. És important perquè sou una font de consells i suposo que a l'universitat també fomenteu la prevenció, el tema de la salut i tot això, no? De fet, justament tot el que estem dient són aspectes que fem per reforçar aquestes necessitats que comentàvem abans que tenien alterades i que justament si no ho fem nosaltres com a infermers o infermeres és un àmbit que queda com descobert. Per tant, com a professionals de la salut hem de ser molt sensibles a que aquesta és la nostra funció, no? La formació, el pla d'estudis ho marca, però també tenim claríssim que és un element clau en la formació infermera, l'educació per la salut, tant en la prevenció com en la promoció. També a segon curs ja comencem a formar en aquesta línia com a assignatura, però jo diria que és un fil conductor que està marcant tota la formació dels infermers i infermeres. La importància de comunicar-nos bé, d'establir una bona relació, d'adaptar-nos al seu llenguatge i a la seva capacitat formativa o les seves capacitats cognitives. Per tant, jo diria que la formació infermera és té un gruix important en tot el que té a veure amb l'educació per la salut. Sí. Feu una gran tasca i bueno, serviu de molt a les persones, no tan sols a les grans, sinó a tot l'àmbit familiar. Un altre punt, també estem quasi a punt d'acabar, la higiene personal, el cuidador personal de la pell, d'estar ben hidratada, aquesta higiene que moltes vegades hi ha gent gran que diu, sí, jo estic neta, jo vaig bé, no? Això també costa a vegades, no? Us costa, no? Sí, però és que això té molt a veure amb l'entorn, amb l'habitatge, quines condicions en té, si fa fred o no fa fred dintre, si té dutxa o no té, si hi ha algú que l'estigui vigilant perquè té por. De vegades deixen d'anar a la dutxa perquè tenen por de caure. Clar. I si no hi ha ningú que pues, els fa por per no tenir un accident, no? I tot això també... No és que siguin marranos. Els aconsellem això que molt bé deia ara l'Araceli, que sempre que quan vagin a la dutxa hi hagi algun familiar present a la casa. Sí, perquè si no es poden trobar, tot i que tenen la majoria la teleassistència i es pot mullar, vull dir que poden anar a la dutxa amb la teleassistència, però com a mínim que si hi ha un entrebanc, que hi hagi algú allà al costat. Clar, que almenys no tinguin aquesta por. Que el bany és un dels llocs de caigudes. De les caigudes és un risc gran. Sí. Anem ara una miqueta, anem al recomana d'aquesta setmana, aviam cap on anem. Aquesta setmana ens anem cap al Navtec, Berlín Sinfonia d'una gran ciutat, del grup català Pegasus. El que ha fet una jazz fusió i agafa pel·lícules antigues, aquesta concretament de l'any 27, i bàsicament és un concert en directe al Navtec que el podrem trobar el 4 de juny a les 9:45 de la nit, en directe, a més, aquestes imatges tan espectaculars que veiem aquí. Posem música, posem so a grans reportatges de la història. Repeteixo, 4 de juny a 9:45. Un espectacle amb una projecció en directe, muda, que dona molt de veure. Aquí el tenim. Avui estem parlant del tema de l'infermeria amb la gent gran. Vosaltres, com a professionals, creieu que la societat coneix prou bé el paper que teniu vosaltres sobre el tema de l'infermeria? A nivell de tots els àmbits, no tan sols gent gran. Cares de circumstàncies, Lupe? Jo crec que no. Jo crec que tenim com a col·lectiu un repte i sempre que puc ho comparteixo amb professionals, amb estudiants. Els infermers i les infermeres hem de fer pedagogia activa cap a la societat, perquè realment podem donar molt més del que se'ns està demanant. La nostra formació ha millorat espectacularment. Jo ara sentia parlar a les meves companyes i és un gust veure com tenen una mirada que va més enllà de la persona, tenen en compte la dimensió social i això està ja molt arrelat en el que són com a professionals d'infermeria. La gent ens desconeix, que també és normal perquè tenim una trajectòria curta, però que és una llàstima, perquè segurament que hi ha famílies amb problemes a casa seva que podrien picar la porta d'una infermera d'atenció primària per demanar assistència i és que com que no saben que poden fer-ho, no ho fan. Pues diguem-ho, no?
Diem que aviam, sempre qualsevol... Aquí sempre diem que quan alguna persona gran té algun problema el derivem directament a l'assistent social. L'assistent social ja detectarà quin és el problema i quina és la possible solució. Vosaltres, dintre del món de la sanitat, heu detectat aquestes retallades que tant es parlen? Com ho viviu? Com ho sentiu? Cares de circumstàncies? Sí, perquè ho viviu. I fins i tot ho patiu, no? Sí. I es veurà a llarg plaç. Sí. Dic, no es veu ara encara, no. Es veurà a llarg plaç. Pensa que la feina que fa una infermera ara, a l'Institut Català de la Salut, cobreix un 50%. Per tant, no podrà atendre el mateix, amb la mateixa cura que fa fins ara. Sí que vull dir, el tema, per exemple, de tenir... Si una persona té una llaga, l'atenció domiciliària, això per suposat que es fa, eh? Però, esclar, millor aquella prevenció d'aquell senyor que no coneixes, que avui va al metge i que faràs passar perquè així et conegui, et presentis i sàpiga que ets allà, això, esclar, amb un 50% segur que no arribaràs. Doncs intentem d'aquí, doncs, amb aquest programa, fomentar que s'ha de fer més. Bàsicament s'ha de fer més per tenir més qualitat de vida de les persones i el col·lectiu de la gent gran. Avui hem parlat de l'infermeria. La setmana que ve, un tema totalment diferent. Cohousing. Què és el cohousing? És una altra manera de viure, una altra manera de viure l'envelliment, una manera de viure compartint una sèrie d'habitatges, cadascú la seva, però compartint, per exemple, un jardí, un hort. La setmana que ve en parlarem. Els divendres, com sempre, us esperem aquí a la nit dels savis. Per totes les xarxes socials ens trobeu, però sobretot no ens falteu el proper divendres. Gràcies. Cuidar és l'essència de la infermeria.